Alguns diuen que si el Macià hagués estat, diguem, president de la Generalitat quan va estar a la guerra, no hauria passat el que va passar a Catalunya. Va ser escollit 2 vegades per diputat per les Borges i la gent aquí li tenia una admiració especial. Home, perquè era un home que va representar molt bé Borges i era un home que estava molt vinculat amb la gent del poble. Ho feia perquè ho sentia, no? El país per damunt de tot. Jo crec que, com el senyor Macià, aquí a les Borges no hi ha ningú. Jo crec que se'n va impregnar i va dir, a partir d'ara, alguna cosa no em quadra amb tot el que he estudiat, tot el que he fet, tant temps lliure m'ha dit per aquí i per allà, anem endavant. Un home que ha sigut militar, que ha sigut intel·ligentíssim, enginyer i, per sobretot, pacifista. Un home que va ser molt agosarat per la seva catalanitat. Perquè aquell era un home que sempre apreciava el treballador. Era un home amant de la llibertat, tolerant i de paraula. I abans ell, quan feia els discursos, feia cridar del senyor Milio, en aquest balcó d'aquí. Va declarar la República Catalana, potser per il·lusió. Hi ha una anècdota d'un diputat que es volia presentar diputat per les Borges i deia no puc competir davant d'una persona que els electors, quan la veuen passar, se fiquen a plorar. I en fi, visca el Macià.